després de la sentència del Tribunal Constitucional, les coses no són com abans. El nostre diputat, el diputat de Convergència en gener, em va explicar una conversa que havia tingut amb en Bono, president de les Corts, l'anterior, poc abans de la discussió. Oye, escolta, tal dia doncs hem de fer, sí, doncs encara en Bono era president de les Corts i havien de celebrar el dia 8 de desembre, encara no havia entrat en funcionament el govern ni a les noves Corts, i per tant ells s'ocupaven només el dia de la Constitució. I diu, bueno, suposo que vindràs com cada any una Constitució ja. Aquesta Constitució durant molt de temps hem pogut pensar que també s'havia fet pensant en nosaltres. I és possible que en el seu moment una mica s'havia fet pensant en nosaltres. Després la gent ha canviat, les circumstàncies han canviat i ara aquesta Constitució està interpretada pel Tribunal Constitucional. Atenció, no interpretada per un professor que n'hi ha 30, 40 o 50 de dret constitucional, sinó pel Tribunal Constitucional. Està interpretada d'una manera que va en contra dels interessos de Catalunya, en contra de l'Estatut que teníem, el del 79 i del que tenim ara, i que ens fa recordar molt. Per tant, jo no vindré més a la celebració de la festa de la Constitució. Bé, doncs, si això va per la Constitució, en el sentit que aquesta Constitució que havíem pensat que evidentment podia ser llegida d'una manera positiva, que en un cert temps ho va ser, almenys en bona part, de la mateixa manera que aquesta Constitució no ens serveix, a la fons no ens serveix a Espanya. És a dir, separat, que no és una Espanya qualsevol, sinó que és una Espanya de les llengües, dels seus fills, dels germans, de les llengües, etc., no? Que dialogarem com fons del diàleg, perquè separat no existeix. I ja no existeix la Constitució i ja no existeix aquella separat. O sigui que el dia que fem l'homenatge a l'Espriu, haurem de dir l'Espriu així, també, referint-nos a ell, escolta, mira, doncs, allò que ens havies dit, allò que havies tu somiat, aquella il·lusió, aquella mena, allò no ha estat possible. No ha estat possible. I aleshores arribem al 2014, i el 2014, que haurem de celebrar també, haurem de celebrar una altra cosa, no és el fi, diguem, del període de l'esglaç, el període d'esglaç, el període de bonança, doncs que ens ha vingut des de l'any 1970, 75, 80, 90, 95, fins a l'any 2000. No solament al final d'això, sinó que també haurem d'analitzar, escolta, al cap de 300 anys, de decret de nova planta, és a dir, diguem-ne, de política espanyola, política, doncs, ja, doncs, el model borbònic francès, de centralització a França i d'homogeneïtzació, que d'això França i això ho vol dir Espanya, centralització política, administrativa, econòmica, cultural, etc., al màxim, i a més, doncs, homogeneïtzació, no? Bé, ara ja aquesta és la política que avui regeix. I potser sí que ara pretenen aconseguir allò que es va dir començaments del segle XVIII, que no van aconseguir, malgrat el decret de nova planta i malgrat el tema de subjugació de Catalunya, el sistema molt de subjugació de Catalunya que hi havia, no van aconseguir allò que deia el fill de la nació catalana, i ara potser sí. Aquí, per exemple, hi ha frases com les següents, no? Dins dels ambients de govern. De govern del que té d'ara, però també dels altres, no? També dels Pérez Barba i companyia, i de la Chacón i el Felipe González. I em sap greu això, el Felipe González, perquè he tingut sempre una bona relació. I li tinc, però no és admissible això que et digui, bueno, escolta, mira, la sentència que el Tribunal Constitucional tampoc està mal, no? El Tribunal Constitucional representa una reculada molt grossa respecte a l'Estatut del 79 des de tres punts de vista. El sistema competencial, és a dir, nosaltres fem lleis i cada moment els poden anul·lar si volen, o acordem uns acords amb el govern de Madrid respecte al finançament i els firmem, i el Congrés de Diputats diu que no, i bueno, doncs és que no.
abans no era així, perquè abans hi havia unes coses, hi havia determinats tipus d'acords que no podien ser invalidats pel Parlament, perquè, de fet, era una competència que el Parlament no tenia. L'estatut d'autonomia vol dir que determinades competències ja no depenen dels òrgans centrals, sigui el govern, sigui el Parlament, sinó que depenen de l'autonomia que sigui, de la de Catalunya, concretament en el nostre cas. Això se'ns ho han malbaratat, ho han desfet, això. I com això, tantes altres coses. No? Després també és molt demolidor des del punt de vista del finançament. També passa exactament el mateix. No? Vull dir, ara mateix, en aquests moments, entre els 750 milions que deu el govern espanyol a Catalunya de l'any passat i els 250 que hi hauria d'afegir aquest any, d'acord amb els acords que es van fer en el seu moment, doncs es donarà, no? El govern ja, si el Parlament pot dir el Parlament diu, no, ens donarà, no? Per tant, és una indefensió molt gran, no? La que ens planteja. I després, des del punt de vista d'identitat, i per fixar-nos només en un aspecte concret, que és el de la llengua, doncs jo em temo que finalment, amb gran satisfacció, per altra banda, del partit del PSOE també, però en aquest cas en endavant, com a IEC, el Partit Popular, doncs pot passar que, o bé, ara aquests dies no ho fan. I estructuren amb això, després de moltes amenaces i discursos, ja fa un poc o 3 mesos, que aquest tema no es toca. Però un pot pensar que, per hagi passat determinat temps, aquest és un tema al qual doncs, el govern de Madrid, pugui tornar a insistir, no? Però, suposant que no ho fes així, podria ser que, en realitat, aleshores pensessin en una altra cosa, que és no en fer-ho políticament i des del govern, és una cosa molt descarada, sinó fer-ho a través dels jutges. Perquè el Tribunal Constitucional ha dictat una norma dintre de la seva sentència fatídica, que us he dit, doncs que en realitat el jutge no podria aprofitar per prohibir d'una manera sistemàtica, d'una manera de dir una cosa, una darrere l'altra, totes aquelles activitats, totes les escoles, per exemple, al qual, per exemple, es practiqués la immersió lingüística. Això serà així o no serà, ho faran així o no ho faran. De moment no. De moment dona la sensació que no, que no has de tocar això. Però el perill hi és. Bé, i és que, com deien uns personatges importants de Madrid, deien, mirin, vostès catalans no ho van dir a mi, però m'han dit amics meus, vostès han perdut la batalla, tot això ha sortit malament, vostès ara doncs, estan una mica inermes, segons ells, i a més no ho necessitem, sortirem sense vosaltres, si cal, com fiscalment seguirem, diguem-ne, cobrant-nos aquest dèficit fiscal que ens hem imposat i no ho pensem canviar, una actitud, diguem-ne, molt menyspreativa, per dir-ho, i que acabava, a més, amb aquella frase, diu, tot això que esteu vosaltres plantejant, de què ser la llengua, de què ser l'Estatut, de què ser la Generalitat, tot això són coses d'importància, perquè a més, tots els canvis, tots els reptes que vam donar a tenir com a país, doncs, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista polític, des del punt de vista europeu, us ho pagaran. I a més, per acabar-ho d'arreglar, hi ha una cosa que us ho pagarà del tot, que és la immigració. La immigració se us va comer, és la frase d'aquí dentro de 50 i 60 anys, de tot això de l'autonomia i de tot això, de la llengua, d'això no passarà. O serà una cosa residual. Aquesta paraula residual li afegeixo jo. I serà una cosa, diguem, vull dir, prima com paper fumada, no tindrà importancia. Això no tindrà. Què és l'actitud? Davant d'això, nosaltres tenim possibilitat de resposta. M'allargo massa? No. Aquest general sentiu? I què hem de fer? Continuar o plegar? No, és clar.
és aleshores en aquest punt, és això el que provoca que, efectivament, a Catalunya en aquest moment el sentiment independentista ha crescut. I clar, sempre els dirigents del nostre moviment, del catalanisme, de dretes, d'esquerres, més d'aquí, més d'allà, els dirigents, entre jo, que no he estat un dirigent qualsevol, que he estat 23 anys president de la Generalitat, doncs hem mirat de conduir tota la reivindicació per una línia no independentista. Però ara passa que, esclar, ens volen conduir, ens condueixen en un cert sentit, cap a això que hem dit, enfrontar-nos amb aquest interrogant, no? Que per cert volia portar-vos un parell de llibres, conferència que deia, amb interrogant, residuals o independents. Que deia, estem abocats doncs, a ser residual, a ser una cosa cada vegada doncs, més prima, una cosa que a vegades tingui menys pes, o bé, que reaccionar contra això, doncs, a reclamar la independència, perquè amb el que ara tenim, amb els mecanismes els quals ara hem de jugar i amb el marc legal que ens imposen, doncs ens porten a la residualització. I per tant hem de reaccionar contra això. I es va, per tant hi ha gent que diu residuals o independents? Independents. El que passa és que la independència no és gens fàcil. Ara parlarem un moment d'això. Però entenc perfectament, jo no és que m'hagi tornat independentista, que jo no he estat mai durant els meus 65 anys de vida activa, 65, de vida activa, no de vida, jo tinc més, de vida activa en servei del meu país, Catalunya, doncs mai no he format un plantejament independentista. És més, m'he dedicat moltes vegades a dir independentistes que no, com aquí no, que no és d'altra manera, que obstacles, dificultats, perills, etc. Bé, ara el que em passa és que jo ja no tinc arguments contra els independentistes. No. I per tant, doncs, més val que digui, escolteu, mireu, doncs, la independència serà possible, però és bo que hi hagi gent que es mogui en aquesta direcció. Perquè si no ens imposen això, la residualitat, i és l'asfíxia lenta, no massa lenta, ho adverteixo, no? Això està muntat d'una manera, això, que ells pensen que amb 60 anys això s'acaba. Home, sempre pot quedar, d'aquí 60 anys, què us diré, aquí a Sant Iscle de Vallalta, allà al Montnegre, allà als Collons, no és el Montnegre, però a l'altra banda, o Orsavinyà. Sé que hi ha algú, però el país com a país, com a cultura, com a subjecte polític amb possibilitats de fer coses, capacitat, diguem-ne, de crear una societat, això s'acaba, com a llengua.